La Biblioteca Barceloneta La Fraternitat acull aquests dies Mirant en Papasseit. Es tracta d'una mostra del taller de lectura i escriptura de dones del barri. Són 10 postals, visuals i sonores, que cada una de les usuàries ha creat per a un ésser estimat. Jo ho tenia claríssim, que era pel meu net, i jo la vaig fer pel meu net perquè viu a València. I me l'estimo molt, és el primer net que vaig tindre. Hem tingut molt contacte quan era petit, fins que se'n va anar a València. Jo estimava molt a la meva iaia. La meva iaia, com que jo era la neta més petita, doncs d'allò. Jo tinc un record de la meva iaia que és ara, que penso en ella i se me posa la pell de gallina. L'exposició és el resultat d'un any de lectura i d'estudi conjunt del llibre de Joan Salvat Papasseit, Postals a les filles. A les sessions no es tenen tant en compte els continguts acadèmics com altres coneixements. Té en compte elements com l'aprenentatge al llarg de la vida, l'aprenentatge compartit, l'aprenentatge col·lectiu i sobretot un element que ens agrada molt i que en parlem, que el tenim molt en compte, el tema dels processos. Aquestes dones estan satisfetes de la feina feta i de com assistir a aquest grup les ha connectat amb la gent del barri i també amb les noves tecnologies. Per això ja esperen amb ganes que comenci el nou curs que es dedicarà als dietaris.